Imaginem que ens trobem amb l'Alcorà a les mans i volem saber d'on surt aquest llibre. Potser tindríem dos camins, podríem dir. Un és llegir-lo i veure com ens atrapa, com arriba a nosaltres, no sé, si hi ha alguna mena d'aprenentatge, de connexió amb nosaltres a nivell personal, si ens dona alguna mena de visió de la vida. Aquest seria un camí. L'altre seria el de la investigació. Investigar a veure en quines circumstàncies històriques es van escriure aquest llibre. I en aquest vídeo ens focalitzarem en aquest segon punt. Si indaguéssim, veuríem que els historiadors estan d'acord en què aquest llibre va ser recitat, pronunciat, això estaria d'acord tots els historiadors, per Mahoma, Muhammad, i va ser durant 23 anys a la zona entre la Meca, Medina, però també diferents regions dels voltants, vull dir diferents societats, diferents cultures. Es va fer davant de circumstàncies imprevistes i tenir en compte el perfil de Mahoma, que era una persona analfabeta, era comerciant i la seva sinceritat era molt coneguda, però en aquest cas, com a investigadors de l'Alcorà, ens interessaria l'aspecte, no?, del seu analfabetisme, perquè sorprendria l'impacte que va tenir en les capes més cultivades de la societat àrab, uns erudits que estaven acostumats a l'oratòria, a la retòrica, i que van quedar frapats per l'exquisidesa, la bellesa de l'Alcorà. Però bé, no deixa de ser un element subjectiu al capdavall, tot i que hi ha constatació històrica, no deixa de ser també un element subjectiu. Els elements objectius és que Mahoma era analfabet i les circumstàncies de la revelació durant 23 anys davant de circumstàncies imprevisibles. També des del punt de vista històric ens trobem amb el fet que l'Alcorà no ha sigut mai manipulat. Des del moment en què Mahoma el va recitar, diguem-ho així, de moment, doncs no hi va haver cap mena de manipulació, això està constatat també pels historiadors. Sí que hi ha diferents interpretacions amb algunes qüestions vocàliques, perquè les vocals no hi són, però realment són detalls que molts d'ells han estat resolts pels erudits i d'altres es deixa marge a la interpretació. També, per exemple, amb el tema de les pauses durant la recitació, hi ha una sèrie d'elements que alguns ja han sigut, diguéssim, estudiats i algunes interpretacions han sigut descartades i d'altres doncs es deixa la via oberta en aquesta interpretació. Una versió única de l'Alcorà al llarg de la història amb aquestes circumstàncies. Després també com a historiadors i investigadors descobriríem que l'ordre en què Mahoma va recitar l'Alcorà, és a dir, l'ordre cronològic de la revelació, no és igual que l'ordre en què el trobem a les llibreries o el trobem en les traduccions. Això és degut a que durant la revelació, Mahoma va deixar constància, d'una banda, el que tots els experts estan d'acord, és que va deixar constància de l'ordre dels versicles, de l'ordre de les aleies dins de cada sura, i pel que fa a l'ordre dels capítols, hi hauria un parell o tres d'investigacions fins on jo he estudiat, d'interpretacions vull dir, però, bueno, si fa no fa, al final és Mahoma qui va decidir això. És a dir, les dues interpretacions serien, molt breument, que no hi ha temps en el vídeo, serien, d'una banda, que Muhammad hagués verbalitzat l'ordre d'aquests capítols i de l'altra que al llarg de l'experiència els companys del profeta veiessin, per exemple en el Ramadà que es recita tot l'Alcorà sencer, veiessin que el profeta Muhammad doncs el recitava en un ordre determinat i després ells, per consens,
seguint l'exemple del profeta, doncs establissin aquest ordre respectant l'ordre en què ho recitava el profeta Mahoma. De qualsevol manera, aquest ordre tampoc és qüestionable en el sentit de que Muhammad també el va organitzar d'aquesta manera. Molt bé, doncs un cop tenim aquestes dades històriques, podríem passar a veure el contingut de l'Alcorà. Llavors, mirant el contingut de l'Alcorà, a més de les qüestions expressives, de coherència, que ara mateix en aquest vídeo breument serien molt complicades d'explicar, però que denoten els punts de connexió interns que són centenars, que són d'una delicadesa molt estudiada, molt planificada. D'altra banda, hi hauria coincidències numèriques, que en aquest cas sí que podríem donar algun exemple. Per exemple, no? Les paraules balança i justícia doncs apareixen el mateix número de vegades en contextos diferents a l'Alcorà. És a dir, si balança i justícia formessin part de la mateixa frase sempre, una parella inseparable, doncs evidentment que sortiria el mateix nombre. Però quan apareixen en frases diferents, circumstàncies diferents, doncs llavors té una rellevància més incisiva que aparegui el mateix número de vegades. A més, tenint en compte que aquestes dues paraules estan relacionades semànticament. És a dir, coincidències de termes vinculats semànticament, sigui per antonímia, per sinonímia, per pertany al mateix camp semàntic. La coincidència numèrica es dona no només amb 1, 2, 3, 4, una dotzena de casos, sinó que es produeix en dotzenes i dotzenes de vegades al llarg del tot l'Alcorà. Això és una qüestió que podríem, no, com a investigadors externs, podríem explicar-ho com més aviat com a intervenció per part de l'oient, lector, per trobar aquestes coincidències, no? És a dir, que en el fons aquestes coincidències són atzaroses i que també les podríem trobar en altres llibres. Però resulta que en altres llibres, que ja s'ha fet la prova, com la Divina Comèdia, el Quixot, Moby Dick, de Melville. Justament Moby Dick és un dels llibres on més s'ha intentat trobar aquesta mena de coincidències. Se n'han trobat algunes, però no tenen ni la significació ni la quantitat que hi ha a l'Alcorà, però és que ni de lluny hi ha les coincidències en aquests altres llibres. No és comparable, ni a nivell quantitatiu ni a nivell expressiu. Però fins i tot arribaríem potser a un dels aspectes també més rellevants en aquesta part més analítica del contingut, que són les informacions científiques que aporta l'Alcorà, perquè resulta que hi ha algunes informacions científiques que van xocar contra la visió del món que hi havia al segle VII després de Crist, en aquell moment, i que més endavant, al llarg del Renaixement, al llarg del segle XIX o al llarg del segle XX, s'han demostrat que aquelles informacions eren realment certes. Posem, per exemple, el Big Bang. Hi ha moments en l'Alcorà en què es parla d'una mena d'explosió inicial per la creació de l'univers, no espontània, quedi clar, no és una creació espontània, ja és una creació gradual, progressiva, a diferència d'altres creacions en altres religions o en altres mitologies. És una creació progressiva i, a més, parla de la contínua expansió de les estrelles, de la contínua expansió de l'univers al llarg del temps de l'univers, és a dir, que sostindria les teories astronòmiques de l'astronomia actual, de l'astrofísica actual, en què s'ha teoritzat per part de tota la comunitat científica doncs, la teoria del Big Bang com a la teoria més raonable per explicar la creació de l'univers i també la situació actual de l'univers en expansió contínua. Hi hauria altres exemples com les 3 fases de gestació de l'embaràs, el comportament de les abelles, el ferro al nucli de la Terra, el moviment de translació del Sol, l'aigua com a component químic principal dels animals, de l'ésser humà,
molts aspectes científics que van xocar amb la visió que hi havia en aquell moment, però que després s'ha demostrat que realment són certes i actualment no hi ha cap informació, diguéssim, que s'hagi demostrat falses. Hi ha informacions que encara poden ser obscures, no s'entenen, però no s'han demostrat la seva falsedat ni la seva veracitat. En canvi, altres informacions científiques sí que ja s'ha demostrat la seva veracitat. Després també hi ha correccions històriques. L'Alcorà corregeix la Bíblia en algun cas en què es parla, per exemple, la Bíblia parla de faraons i en canvi l'Alcorà parla simplement de governants, i aquests aspectes només es van poder comprovar amb el descobriment de la pedra Rosetta al segle XIX, en què hi havia la traducció dels jeroglífics egipcis i va ajudar molt a comprendre el context històric de la Bíblia, i l'Alcorà ja havia corregit part d'aquest context històric. Llavors, davant d'aquesta delicadesa expressiva, davant de la coherència de l'Alcorà, davant de la infinitud de petits canvis en frases pronunciades en anys de distància, en moments i llocs molt diferents, davant d'informacions científiques que només s'han pogut corroborar durant el segle XX i totes les coincidències numèriques, hauríem de pensar que aquest llibre, és a dir, com s'ha escrit, com s'ha creat, millor dit, no? Perquè es va revelar de forma oral, però com es va idear. És a dir, llavors, quan es mesura, no? Quan s'avalua aquesta quantitat d'informació i aquesta quantitat de coincidències, tenint en compte la força expressiva de l'Alcorà, el que transmet, la senzillesa i la complexitat, clar, que una persona analfabeta, en circumstàncies que no es podien preveure durant 23 anys, en moments i llocs diferents, hagi pogut composar una obra així, és impossible des d'un punt de vista racional. L'única explicació raonable que queda és que, efectivament, l'Alcorà ha sigut revelat per Déu al profeta Mahoma. Clar, considerar que haguessin pogut haver-hi teories conspiratòries, no? És a dir, un grup d'editors que haguessin pogut col·laborar amb Mahoma, és que ni tan sols un grup d'editors durant segles haguessin pogut acumular aquesta quantitat d'informació, perquè s'han anat descobrint al llarg dels anys, no són coincidències fortuïtes, tenen una rellevància fonamental en el significat de l'Alcorà i en el significat del missatge. Per tant, no és lògic pensar que ha sigut escrit per un ésser humà. Aquest és el raonament que segueix el musulmà. Per tant, quan es parla de fe, en el cas de l'islam, s'ha de parlar d'una fe que, tot i que també està fonamentada en l'experiència personal, es basa també en un miracle present, que és el miracle de l'Alcorà, i és un miracle demostrat racionalment. A partir d'aquí, la decisió, evidentment, de cada persona és lliure, però el que és fals de dir és que el musulmà té una fe cega, es fonamenta en dogmes, perquè sempre la fe ha d'estar fonamentada en la convicció racional de l'Alcorà. I si no, no és una fe realment islàmica, és una fe, doncs podríem dir, influenciada per altres religions, per altres maneres de veure el món, però no seria una fe islàmica. En això està d'acord la immensa majoria dels experts i totes, en línies generals, doncs, totes les escoles jurídiques. Clar, llavors, tot i que des d'un punt de vista racional puguem tenir una convicció, no? Que aquest llibre ha sigut revelat per Déu, encara sorgeixen dubtes, com per exemple conceptes com la salvació o com el tema de la llengua i de per què a la Meca, per què en àrab i per què a Meca. El tema de la salvació, doncs, l'Alcorà, hi ha moments, sobretot és un moment en especial, en què considera que si no tens un coneixement, hi ha un moment que ho explicita molt clarament, si no tens un coneixement de l'islam, Déu no jutja de la mateixa manera que una persona que sí ha tingut accés a aquest coneixement i la capacitat, el lliure albir de decidir si seguir l'islam o no.
En aquest sentit, també caldria veure, aquí hi ha diversitat d'opinions, però caldria veure si l'islam que coneixen molts occidentals a través dels mitjans de comunicació, terrorisme, o l'islam que han conegut alguns musulmans carregat de masclisme i d'interpretacions errònies de l'Alcorà, caldria veure si aquestes persones realment estan en possessió del missatge, si han realment comprès el missatge, si han tingut l'oportunitat de conèixer el missatge. Per tant, només els musulmans tenen dret a anar al paradís? Doncs, segons el Corà, dependrà. És a dir, per poder, una altra persona doncs, que sigui no musulmana, en determinades circumstàncies podria ser que entrés al paradís. Això, juntament amb el tema de la fe racional, és un tret molt, molt distintiu de l'islam respecte a altres religions que, juntament amb altres aspectes, fa qüestionar si realment l'islam és una religió o no. Denur Prado doncs, ha analitzat el concepte de religió com a dispositiu colonial, té algun llibre que parla de la genealogia del monoteisme en aquest sentit, i bé, són altres debats, però que realment hi ha com fonaments bàsics de l'islam que són molt diferents de la resta de religions o d'ideologies i que fa qüestionar fins i tot que sigui una religió en alguns casos. Tot i això, és evident que l'Alcorà agafa com a línia contínua doncs, el judaïsme i el cristianisme, també pel context social que hi havia en aquell moment. En aquest sentit, consideraria l'Antic Testament la Torà i l'Evangeli com a textos sagrats, però no els actuals que han sigut manipulats, sinó els originals. Però també, en un altre moment de l'Alcorà, diu que cada poble ha rebut la seva llei. Per tant, de revelacions n'hi ha hagut moltes al llarg de la història, en tots els pobles. El que passa és que aquestes revelacions o bé han desaparegut o bé han derivat en supersticions o en altres religions que tenen una part de veritat però que tenen una altra part doncs, que no ho és. Per tant, la visió realment de les cultures i les religions del món que hi ha a l'Alcorà és una visió complexa, és una visió que té en compte l'evolució de les societats, que té en compte la diversitat cultural. I llavors l'explicació de que finalment l'última revelació sigui en àrab doncs és simplement que ja Déu ha determinat que aquesta sigui l'última revelació, però el fet que sigui en àrab no comporta que hi hagi una superioritat moral ni molt menys. Recordem en el vídeo anterior que tots els éssers humans són iguals. El que comporta... Per què en àrab i no amb totes les llengües del món, no? Per què no fa una revelació el 2018 a tothom? Doncs perquè l'Alcorà insisteix molt en la investigació, en la reflexió, i d'aquesta manera tu pots arribar al coneixement de tu mateix, de la teva naturalesa, de la creació, però no, com a punt de partida, diguéssim, com a punt de partida fonamental per continuar creixent com a persona i per continuar investigant també en l'Alcorà. I és aquest el motiu de que estigui amb una de les 6.000 llengües o 10.000, 12.000 llengües que hi havia al segle VII després de Crist. Per què a la Meca? Doncs alguns consideren que en aquell moment doncs, la revelació es va fer perquè en aquella societat doncs, havia, això també està estudiat des d'un punt de vista històric, en la societat preislàmica hi havia molts problemes de justícia social, com l'esclavisme estava instaurat, les dones eren considerades un objecte, hi havia infanticidi femení, en fi, hi havia tot un negoci basat en la superstició també. Bueno, tota una sèrie dels dogmes, la jerarquia, tota una sèrie de trets que l'Alcorà censura i que d'alguna manera també justifica la seva revelació. No és que fos una revelació localista, perquè l'Alcorà té un missatge d'intenció universal, però sí que és cert que hi ha com una justificació també des d'un punt de vista local, no? Des d'un punt de vista concret en relació a la Meca i voltants. Bé, finalment,
caldria considerar també l'Alcorà sempre en la seva globalitat. És a dir, és molt important que la interpretació tingui en compte context històric, l'àrab de l'època, qüestions metafòriques i sobretot, no ho diríem perquè tot és important, però un element que a vegades s'oblida és la coherència de l'Alcorà. Tot això fa que citar un text sense cap més explicació, en el cas de l'Alcorà, no només va en contra, diguéssim, del que és el missatge de l'islam, sinó que aniria en contra del sentit comú. És a dir, quan tu cites un text, generalment intentes posar-lo en el context en què va ser produït i intentes tenir en compte la intenció de l'emissor, a quin públic s'emet el missatge. Per tant, són qüestions de comunicació bàsiques que els exegetes de l'Alcorà, des del segle IX, passant per l'edat mitjana fins als actuals, doncs tenen en compte, s'ha de tenir en compte tots aquests aspectes. Uns incidiran més que uns altres en aquestes qüestions i també l'enfocament pot ser diferent i per això hi ha diferents escoles jurídiques, però l'Alcorà mateix també, en el capítol 3, versicle 7, doncs es descriu, Déu descriu l'Alcorà com un llibre que d'una banda hi ha aspectes immutables i de l'altra hi ha aspectes interpretatius. I per tant s'ha de deixar aquest marge també d'interpretació. En el següent vídeo ara sí que parlarem dels pilars de l'islam, i si ens dona temps també de les 6 creences, per entendre aquesta part d'immutabilitat, aquesta part que ha quedat expressada de manera molt clara a l'Alcorà. I finalment ja l'últim apunt seria considerar que el musulmà pren sempre l'Alcorà com una guia que l'ajuda en el seu dia a dia, que l'ajuda també, la recitació no només és una qüestió de duració, que també molt important i fonamental, ho veurem en l'àudio següent, sinó que també ajuda a prendre decisions, a enfocar determinades situacions que vivim, a organitzar-nos socialment, a organitzar-nos políticament, d'alguna manera instaurar a nivell social l'organització de les nostres societats i deixant sempre com a premissa qualsevol tret cultural com a permès, a no ser que infringeixi alguna mena de dret humà, de qüestió que vagi contra drets fonamentals, que és el que descriu justament l'Alcorà.